Hola, bona nit. Aprofiti. Gràcies. Vam fer una miqueta de màgia. Fins que es fem un cigarro. Fixeu-vos, Hola. Ostres! El bo d'aquest cigarro és fer així, fixeu-vos aquí. I que tenti parlar ja et surti a parlar. Encara millor, els mags portem sempre una cartera. Fixeu-vos ja. ¿Me lo vas emplatando? Ahora abajo. Uy. Uepa! Vaya. Mira, En serio. en això. Fas així. Quina passada. Mira, fas així. Pots passar la mà a través de la meva mà i el cigarro, sisplau. Passa la mà. Hi ha alguna cosa? Res, eh? No hi ha res. Mira, fas així. Ja, i va això, ja? Molt bé, sí. A veure, anem a fer alguna cosa amb aquest cigarro. Em deixes el mocador, sisplau. Atenció. Deixeu-vos bé, ben clar, ben net. Que es vegi bé. Així està. Fem un forat aquí. Poses el dit a dintre, sisplau. Hi ha alguna cosa? Res, poses el dit, aviam si hi ha... Xas! No, fixeu bé, mira. Doncs fa un forat aquí dins. I atenció, mira, fico un cigarro a dintre del mocador. És nou, m'agrada. Surt fum, s'està cremant, és normal, eh? S'està cremant. S'aixafa aquí dintre així, ben fort. Mira, només tens que fer una, dos, bufa aquí, sense escopir. I atenció que el cigarro màgicament desapareix. Un fort aplaudiment pel Max. Muy bien.